Anem a veure ara el que són les regles de 3 directes. Bé, la regla de 3 directa sempre se refereix a dos magnituds que són directament proporcionals i s'utilitza per a resoldre molt fàcilment problemes d'aquest tipus. En lloc d'utilitzar taules, nosaltres plantegem el que significa la regla de 3, que té una estructura molt concreta. La primera cosa que hem de comprovar efectivament en un problema si són dos magnituds directament proporcionals. Anem a veure un exemple. Per a fer mitja dotzena de pastissos s'utilitzen 1.800 grams de farina. Problema. Quanta farina necessitem per a fer 8 pastissos? Bé, nosaltres podríem fer-lo a la cuenta a la vieja, com dic moltes vegades en classe, però es tracta de veure un problema senzillet per aprendre a fer regles de 3. Bueno, la primera magnitud que estem observant és mitja dotzena de pastissos. La primera magnitud són pastissos. I no té unitats, la unitat és el mateix pastís. La segona magnitud de la que estem parlant són la farina que està mesurada en grams. Magnitud i unitats. Tenim dos magnituds, són directament proporcionals? Anem a pensar, si jo he de cuinar el doble de pastissos, necessitaré el doble de farina? És clar que sí. I a l'inrevés, si jo fera la meitat de pastissos que ahir, necessitaré la meitat de la farina que vaig utilitzar ahir? Sí. Per tant, són directament proporcionals. Ara anem a escriure la regla de 3. En la regla de 3 heu de ficar les magnituds i heu de ficar la primera relació que t'estan dient. La relació és que per a mitja dotzena de pastissos anem a comptar-los en unitats. Mitja dotzena, quants pastissos són? Són 6. Per a 6 pastissos, fletxa, indiques quanta farina has utilitzat, que són 1.800 grams. D'acord? Bueno, ara ve la pregunta. I la pregunta és, quanta farina necessitem per a fer 8 pastissos? 8 pastissos. Quanta farina? No ho sé. Què posen sempre quan no sé algo i he de calcular-lo? X. Ja tinc la regla de 3. I és molt important indicar si és directa o no, perquè després mirarem un altre tipus que es diu inversa. Esta és directa. Una vegada comprovada, com se resol una regla de 3 directa? Doncs molt fàcil. Anem a plantejar les dues fraccions tal com ho fèiem en la taula. Se fica. Mira que això té pinta de fracció. 6 partit per 8. I això no té pinta d'un igual. I això és una altra fracció. Simplement estem ficant aquests 4 números, 6, 1.800, 8 i x, com una relació de proporcionalitat. Els 4 números. Molt fàcil, 6 entre 8 és igual 1.800 partit per x. I com resolem això? Això ja ho sabem fer. Com aïllem la x? Com calculem x? Doncs, productes creuats. Ahí estem. Fem 8 per 1.800, que això ja ho hem practicat, com se troba la x, i el número que sobra sempre passa dividint. Això ho fem en la calculadora i fa 2.400 grams. Ja podem resoldre el problema, perquè recordeu que és un problema i tots els problemes heu de donar la solució amb una frase amb subjecte, verb i predicat, com sempre he dit en classe. La solució és: necessitem 2.400 grams, o podeu abreujar, grams de farina. I si ara em pregunten
Quants pastissos faré amb 1.500 grams? Quants pastissos me podrien eixir? Bueno, anem a fer-lo igualment amb la regla de 3. Magnituds, pastissos. Unitats, pastissos. Van de uno en uno. Segona magnitud, farina. Magnitud, grams. Relació. Per 6 pastissos necessite 1.800 grams. Quants pastissos faré amb 1.500 grams? Ara he de ficar el 1.500 així. I el que no sé és el nombre de pastissos. La tinc, la regla de 3, que és directa. Ho hem comprovat i saben que és directa. Per tant, anem a resoldre aquesta regla de 3. 6 partit per x igual 1.800 partit 1.500. I ara com se fa? Pues recordeu que per a trobar esta x he de fer productes creuats, el producte dels dos números que sí es poden multiplicar. Així que queda x igual a 6 per 1.500. I què faig amb el 1.800 que queda sol? Sempre dividint. Això ho faig en la calculadora i m'eixiran exactament 5. Així que vaig a donar la solució. Solució. Podré fer 5 pastissos. Un altre exemple. En una autopista de peatge paguen 3 euros per cada 25 quilòmetres recorreguts. Planteja la regla de 3 i calcula quan pagaré si he fet 180 quilòmetres per autopista. La primera cosa és comprovar que efectivament són magnituds directament proporcionals. I ho són? Sí, perquè si faig el doble de distància me cobraran el doble de preu. Per tant, són directament proporcionals. Plantegem la regla de 3. La primera magnitud que m'estan donant és 3 euros. M'estan donant el que jo he de pagar, el preu. Aquesta és la magnitud, el preu. I les unitats, euros. La segona magnitud és 25 quilòmetres recorreguts. M'estan parlant de distància. I està mesurat en quilòmetres. Molt bé. I quina és la relació que m'estan donant? La relació és per cada 3 euros puc recórrer 25 quilòmetres o per cada 25 quilòmetres he de pagar 3 euros. Ja tinc la relació 3 euros, 25 quilòmetres. Primera magnitud, segona magnitud i a més sabem que són directament proporcionals. Molt bé. És una regla de 3 directa. Ara anem a veure què és el que m'estan preguntant. M'estan preguntant que si jo faig 180 quilòmetres per l'autopista, quant hem de pagar al final? Bueno, si són 180 quilòmetres, el que he de pagar, he de ficar una x. I ara, com és directe, ja sabem com se resol. Com se resol? Ficant les fraccions en el mateix ordre que apareix. 3 partit per x, la igualtat, 25 partit 180. Molt bé. I ara, com se resolta això? Com abans. Productes creuats. Fiquem el valor de la x. Atentos amb estos iguals que sempre me fiqueu. Me fiqueu una fletxa, me fiqueu un punt i coma, me fiqueu qualsevol cosa menys un igual. Esto no vull veure'l. No. Perquè esto és una igualtat i ara passem a una altra igualtat. Val? Bueno. Se m'ha caigut. Vale. Pues x és igual a productes creuats. 3 per 180 partit per 25. I això ho faig en la calculadora. 3 per 180 partit 25 me dona 21,6. Això és el que tinc que pagar. Molt bé, anem a donar la solució. Però atentos que la solució s'ha de donar ben donada amb una frase subjecte, verb i predicat. Vale? Solució. Pagaré, jo pagaré. Què pagaré? 21,6? Això és correctament... Està correctament expressat? Bueno, primer falten els euros, que són les unitats.
pagaré 21,6 euros, però això no és correcte. Perquè els euros s'expressen en euros i això són els cèntims. Per tant, hem de ficar 60, 21,60. I com se llegirà? Jo he de pagar 21 euros i 60 cèntims per recórrer 180 quilòmetres. 21,60 euros. I l'últim exemple d'avui. En el menjador d'un restaurant han necessitat 18 barres de pa per a les 54 persones que han dinat avui. Si demà s'esperen 72 persones a dinar, quantes barres de pa es necessitaran? Han de saber més o menys el que han de comprar per poder servir-lo i que no se queden curts. És un problema de proporcionalitat, perquè si més o menys la gent menja més o menys el mateix, que és el que s'espera, doncs s'espera que al doble de persones han de necessitar per al doble de persones el doble de barres de pa, si més o menys mengen el mateix. I aquest és un exemple clar de fer una previsió en un hotel, per exemple, una aplicació a la vida quotidiana. Bé, com a mínim, jo compraria com a mínim el que necessite. Bueno, doncs anem a veure com ho plantegem. Sí, per al doble de persones se suposa que han de menjar el doble de barres de pa, així que és un problema de proporcionalitat directa. Quines són les magnituds? Pues les magnituds són, per una banda, barres de pa, unitat barres de pa, i per altra banda, persones que van a dinar. Persones són les unitats. Vale, així que tenim, per una banda, barres de pa, i per altra, persones a dinar. Vale. I tenim 18 barres de pa, 54 persones. Si demà s'esperen 72 persones, alerta que és esta magnitud, no sé quantes barres de pa necessitaré. Saben que és directa. Val? Com resolem això? Resolem la regla de 3. 18 partit per x igual 54 partit 72. Val? Com aïllem la x, com la trobem? Productes creuats. Multipliquem les dues quantitats que si es poden multiplicar. La x és igual a 18 per 72 partit pel número que sobra, 54. I això me fa un total de 24. Molt bé, doncs ara anem a donar la solució. La solució és que el restaurant necessitarà 24 què? Barres de pa. I hasta aquí els problemes de regla de 3.